El passat dimecres 3 de novembre es va celebrar el ple extraordinari a la seu de l'Ajuntament de Vandellòs, on es va seleccionar els membres de les meses per les eleccions del Parlament de Catalunya del pròxim diumenge 28 de novembre. L'Institut Nacional d'Estadística envia el cens electoral als municipis i una aplicació informàtica dels ciutadans empadronats al municipi que serveix per nominar a l'atzar els membres de cada mesa pel dia de les eleccions. La notificació oficial arribarà als seleccionats provisionals per correu ordinari abans del pròxim dimarts 9 de novembre. En cas d'impossibilitat d'assistència per causa justificada, es podrà recórrer aquesta responsabilitat fins al dia 13 de novembre. El dia de les eleccions hi haurà un total de 8 meses, 2 a la sala polivalent de Vandellòs i 9 al poliesportiu de l'Hospitalet. Recordem que per cada mesa es designen 2 vocals i un president, i per cadascun d'ells s'anomenen també 2 suplents.